Hola, sóc Álvaro, sóc resident de Casa Aimat durant aquest any 2026. Estic realitzant un projecte que reflexiona sobre les identitats dissidents del gènere i del sexe i la relació que mantenen amb la natura, entesa des d'un prisma occidental. Parteix d'una premissa bàsica, que és que la natura no és una realitat neutra ni essencial, sinó que està dotada de metàfores culturals i polítiques, no?, que serveixen o que han servit històricament per legitimar jerarquies de classe, de sexe i de raça. Per aprofundir en aquest tema vaig escollir el romaní com a element principal. Aquesta planta em permetia estudiar el control de la sexualitat i la diversitat del gènere i del sexe i la destrucció creixent de formes de vida no humanes. Al rescatar les possibilitats formals i performatives que l'estudi del romaní ens oferia, vaig poder establir relacions amb el que és l'exuberància del col·lectiu LGTB. Ara bé, com ho estic treballant? En primer lloc, he fet un estudi de camp a través del passeig i la recol·lecció de mostres orgàniques. La major part de la residència l'he estat treballant fora del taller fins ara perquè he activat caminates i sortides etnobotàniques. Crec que això em permetia posar el cos en relació amb l'espai i la materialitat del territori i incorporar altres metodologies d'investigació en el que és la pràctica artística. D'altra banda, he explorat des de múltiples perspectives el que és el romaní. No m'interessava tant apropar-me a la seva morfologia, a la seva etimologia o al seu anecdotari popular, sinó més aviat buscava desplaçar el seu registre tradicional amb l'objectiu de crear un contraarxiu que permetés establir analogies amb el romaní, amb aquest arbust, i preguntar-nos a quins reptes ens enfrontem les persones LGTB com a col·lectiu. Crec que aquest procés permetia obrir preguntes i obrir una part posterior de la pràctica artística, que era a través del vídeo i la fotografia. El vídeo i la fotografia esdevenen una eina a cavall entre allò ritualístic, el sortir a fer passejos, i entre allò experiencial, el d'haver un registre audiovisual. Aquesta part del projecte crec que desplaça l'objecte d'estudi del que és la subjectivitat tradicional de la identitat per enfocar-se en la materialitat del territori i establir llavors aquestes analogies i aquestes aliances entre el col·lectiu LGTB i el territori, sobretot l'espaialitat, per dir-ho d'alguna manera. I ja està.